Aprenem i ens fem grans manipulant i experimentant. Donem sentit a les lletres i a les paraules. Consolidem els aprenentatges per seguir avançant. Assolim les competències bàsiques i finalitzem una etapa. La tecnologia forma part dels nostres aprenentatges. Encomanem el gust per la lectura. A l'escola, cap risc. Treballem per afavorir la equitat i la inclusió. Perquè fer esport és salut. Coeducació, convivència i benestar emocional. Som Escola Catalana i fomentem la cohesió social. Treballem pel futur del nostre planeta. Gestió econòmica, transparent i responsable. Treballem compromesos amb el nou currículum. Per tots aquests motius, aquesta és la teva escola.